avui el que estem plantejant és un sí al tramvia clar i contundent perquè puguin continuar els treballs, perquè puguin continuar tots els treballs de desenvolupament d'aquesta proposta. Perquè el seu no no és un no a aquest, grup, a aquest govern municipal. El seu no és a totes aquestes entitats que avui ens acompanyen de la plataforma Unim els Tramvies. És un no a lluitar contra la contaminació. És un no a apostar pel transport públic. És un no al seu programa, als seus militants, a les seves bases, al seu electorat que va confiar que vostès tirarien endavant aquesta proposta. És votar en contra d'un projecte metropolità digne de mobilitat. Per tant, no busquin excuses. I miri, senyor Bosch, jo crec que vostè també ha de ser conscient que aquest no, i parlo amb el senyor Bosch, perquè és el candidat d'Esquerra Republicana, l'invalida com a candidat. I li vull dir molt clarament per què. Perquè un alcaldable no s'escuda darrere del seu portaveu. Un alcaldable dona la cara i agafa les entitats, s'asseu al davant, les escolta i recull i defensa per què no està d'acord en tirar endavant aquesta proposta. I vostè no ho ha fet amb la plataforma Unim els Tramvies. No s'ha vist i ha demostrat incapacitat. Ha demostrat que no té un projecte ni de ciutat metropolitana. Ha demostrat que té una curta mirada a l'hora de plantejar quines són les propostes i ha demostrat que el seu partidisme, el seu particular, està per sobre dels interessos d'aquesta ciutat.